3, 2, 1... Hi ha molts motius per deixar de beure alcohol. Perquè no t'agrada el gust, per salut, per addicció o per convicció política. Avui tenim a l'estudi dues persones que han decidit ser abstemis voluntàriament, per ideologia. Ells són la Mariona Batalla, que és cantant de Flora i directora del programa de ràdio Les Gates, DICAT, i Ricard Soler, un raper conegut artísticament com a No Drama. Jo sóc la Laura Tapioles i avui al Temporitzador parlem de l'abstèmia voluntària. En 7 minuts. El Temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. Mariona, Ricard, benvinguts. Gràcies. Ens voleu explicar per què veu decidir deixar de beure o no fer-ho mai? Mariona, vols començar? Doncs jo no he sigut abstèmia tota la vida, he tingut la meva etapa de començar a beure. De fet, en una edat jo crec bastant precoç, als 14, 15 ja comences a beure, i va haver un punt en el que em vaig qüestionar per què bevia. Si era per convicció pròpia, si era per pressió social, si era perquè és el que s'espera d'una persona jove i perquè està molt associat també a l'oci, a la cultura, etc. Llavors va haver un punt en el que vaig dir, vale, anem a qüestionar-nos tot això, i vaig adonar-me això de que potser no era tan lliure o que aquesta decisió almenys no era tan lliure com jo em pensava. I vas decidir deixar de beure, llavors? Sí. Bueno, ha hagut com una reducció com allargada en el temps, però sí, vaig decidir, al final, zero alcohol. Ricard, quina és la teva història? Doncs jo tampoc vaig deixar de beure, o sigui, vaig començar bevent, de fet també de manera molt precoç, soc de poble, crec que els pobles es veu molt en excés, i allà tothom començava a beure de molt jove. I jo vaig decidir començar a fer una tria per no beure de manera paulatina, fins que al final va passar de ser un no em ve de gust a un no, és que no bec directament. Corregiu-me si m'equivoco, però diria que tots dos no beveu gairebé per convicció política. De fet, tu, Mariona, has explicat a la ràdio que t'inclous en el moviment Straight Edge, no? Ens expliqueu una mica per què es pot entendre que l'alcohol pot ser potser una eina de control de masses, de control social? Quina és la convicció política que us fa decidir deixar de beure? En el meu cas, jo crec que, com que el meu lema és que qualsevol substància que et tregui una mica del teu estat de consciència absolut serà sempre una eina de control social, perquè sonarà com molt conspiranoic, però no, des de dalt ens volen alienats de la realitat, poc polititzats, i que qualsevol cosa que ens distregui dels problemes importants està bé. Llavors, jo abans parlava amb el Ricard i era com tant l'alcohol com el cafè, com el tabac, qualsevol cosa, qualsevol substància que alteri el teu estat de consciència, per mi és una eina de control social. Absolutament d'acord. I de fet no només això, sinó que penso que se'n parla poc. És un problema molt greu que crec que té la societat, molt present, i no és tema de conversa a les cases, a les escoles, a les televisions. Clar, de fet, passem molt al límit del que seria el beure saludable, si és que existeix, no? Creieu que vivim això en una societat alcoholitzada, que està molt normalitzat, i en canvi hi ha altres coses que de seguida ens posem el crit al cel, no? Totalment. De fet, en el meu cas, jo també crec, i ho he vist a posteriori, que he tingut persones molt properes a mi que han tingut problemes amb l'alcohol, que han passat una mica aquesta línia del que està ben vist, no? I que realment ho han patit. I per mi això també m'ha fet adonar que mirava al meu voltant i pensava, no sabeu amb què esteu jugant. La línia és molt fina i en canvi ho normalitzem molt. Tot i que jo també tinc un punt de pensar que no es pot culpar tampoc al 100% de la persona que consumeix l'alcohol, és a dir, sí que hi ha un grau de responsabilitat perquè tu com a persona adulta pots decidir fer i desfer amb la teva vida, però sí que és veritat que vivim en una societat malalta que d'alguna manera demana a crits que necessitis escapar d'aquesta roda capitalista, consumista, masclista, xenòfoba, és a dir, trobo que entenc els motius pels quals la gent beu i necessita com embriagar-se per desconnectar de tot això. I tant. Canvi de tema. Com és viure sent abstemi? I sobretot com és viure sent abstemi al món de la música? Perquè tots dos sou músics, tots dos sou artistes. Fa vergonya. Jo sento vergonya de vegades. I em qüestiono per què no senten vergonya
les persones que beuen en el moment en el que demanen una cervesa. Però si tot t'empuja cap a aquest consum d'alcohol, la cultura està superarrelada, tot el món de l'oci, abans també ho parlàvem, et descarregues una aplicació per lligar i el primer que et proposa tothom és anem a fer una birra. Per què no podem anar a prendre un suc? Per què no podem anar a un museu, fer una volta simplement? No? Com que la diversió està com estretament relacionada amb el consum d'alcohol. Llavors, en el moment en el que surts d'aquesta norma, et miren malament o estranys o es pensen que estàs malalt o que prens una medicació que no és compatible amb això i és com, no, jo conscientment decideixo no beure. Sí, ara que deies això de la música, per mi ha sigut molt complicat perquè, a més d'estar en el món de la música, estic en el món del rap, de la música urbana, i realment allà el lligam és brutalment estret. I jo he de dir que amb l'edat he guanyat més seguretat per poder dir que no amb tranquil·litat. Però jo em compadeixo de les noves generacions que hagin de créixer i de tenir moments de por de potser no voler veure i haver de claudicar. I això es fa molt dur, jo crec. I hi ha referents, des de la desconeixença, de rap abstemis? És a dir, perquè també tenim manca de referents de gent que... És que fins i tot els influencers fan stories i el guai és estar a la zona VIP amb el xampany. I és com, per què? No? I dins del rap hi ha algú que... És molt complicat perquè el mateix, són aquests tòpics que hem vist sempre. Sembla que hagi de començar a gravar la càmera del videoclip i el raper, doncs, amb la cervesa o encenent-se el porro. És com realment molt lligat. Sí que hi ha un petit moviment, i jo també intento estar-hi, de realment aprofitar el rap com per arribar a la consciència plena. Allò que deia la Mariona d'estar molt presents i agafar les regnes del teu comportament i del que vols fer amb la teva vida. Jo penso que és una manera d'empoderar-se, també. Ricard, Mariona, moltíssimes gràcies per la vostra sinceritat i res, espero veure-us aviat. Gràcies. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. El produeix Idea Sonora, la direcció d'art és de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueras. Jo sóc la Laura Tapioles i ens veiem la setmana que ve.